que s'acosti la que ha de ser consagrada verge, Josefina Riera Cortadellas. M'heu cridat, Senyor, aquí em teniu. Vine, filla, perquè el Senyor es digni a consagrar el propòsit del teu cor pel nostre humil ministeri. Us segueixo amb tot el cor. Us venero i desitjo de veure-ho, Senyor. No defraudeu la meva esperança. Mostreu-me la vostra bondat i la vostra gran misericòrdia. Molt estimats mossens, senyors vicaris, general i episcopal, estimats seminaristes, benvolguda Josefina Riera, avui aquest dia solemne i esperant per tu, que consagres la teva vida al Senyor en l'orde de les verges, les germanes consagrades que t'acompanyen, la teva família vinguda de en Sant Guim de Freixenet, és que el segon és el que costa, i voltant també, que són aquelles poblacions que havien estat bisbat d'Urgell, però ara són bisbat de Solsona, del bisbat germà, benvinguts també, i tots els altres, els amics, els parents teus, però els amics i germans que avui t'acompanyem, t'acompanyen. També persones de l'escola d'on tu treballes, gent que t'estima. Germanes i germans, tots en el Senyor, és la Pasqua, és el dia en què va fer el Senyor, el dia que no té posta. Així canta la nit de Pasqua el diaca quan proclama l'himne al ciri, l'himne pasqual, l'exultet, perquè és una llum que no tindrà posta. I Jesús l'ha començada, sortint del sepulcre, ressuscitat, assegut ple de glòria al costat del Pare i col·laborador amb l'Esprit Sant de tota l'obra que ara el seu cos a la terra, per ell dirigit, ha d'anar vivint i fent l'Església Santa, el poble sant de Déu. Som a la Pasqua. En aquest dia, la tradició deia que venien els batejats. Era el primer diumenge després d'haver estat batejats i venien encara amb les seves capes blanques, amb els seus llums encesos, amb tot el que els recordava el baptisme que s'havia esdevingut la nit santa pasqual feia 8 dies. Per això es diu In Albis, perquè venien tots els batejats amb els seus vestits blancs i acolorien de blanc les catedrals de l'Església. Avui, dia de la Pasqua, el Senyor et fa un do a tu, Josefina. Et crida, et fa esposa seva i t'envia com a llum, perquè aquell llum que no té posta que ell és continuï il·luminant enmig del món. Sant Mateu, la nit de Pasqua, en aquella nit santa, ens deia no tingueu por. Era el missatge del Jesús mateix, primer els àngels, després Jesús, aquelles dones que havien anat fidels. Amb por i amb alegria, diu Sant Mateu, anaren al sepulcre i foren premiades per Jesús, que les feu missatgeres seves. De Maria Magdalena diem apòstola dels apòstols. Elles ho foren. I també Sant Mateu els deia aneu, en un verb imperatiu,
que recorda la gran missió. Avui hem proclamat, cada any es proclama, aquest fragment de l'Evangeli segons Sant Joan. Feliços els qui creuran sense haver vist. Sant Joan ens dona una benaurança de Jesús que no està en les benaurances de Mateu. Una més, molt important, que avui forma el nucli d'aquest fragment de l'Evangeli, la trobada de Jesús amb els seus, el cenacle, que després, al cap de 8 dies, es repeteix, creant ja aquesta gran tradició del diumenge, el dia 8è, el dia del Senyor, la Pasqua setmanal, com l'anomenà el Papa Sant Joan Pau II. Hem proclamat la pau de Crist, la dona als apòstols. Pau a vosaltres. I com el Pare m'ha enviat a mi, així us envio jo. La missió, Pasqua, és acollir la pau del Crist, és acollir la seva missió i és acollir el que ens ajudarà a viure aquesta missió, el que la farà possible. Rebeu l'Esperit Sant, diu l'Evangeli, que a l'anant damunt dels apòstols, el cenacle, els envià amb la força, amb la potència, amb les paraules, amb la tendresa, amb l'amor, amb la veritat i la creativitat que sempre dona l'Esperit Sant, que constantment rejuveneix l'Església. Avui, en aquest diumenge, tu, Josefina, fas un pas important. Fas un camí que t'ha portat fins aquí i que ara esdevindrà definitiu en la teva vida. Ser tota del Senyor. Aquest és el teu desig. Més s'ha anat refermant en tu, com més l'has anat reflexionant, acollint, vivint. Viure el ser perdonada, viure el perdó amb tothom, viure el desig de ser del Senyor i de l'Església. Viure-ho amb una alegria, amb un apassionament, el teu, cada persona hi posa també tots els seus talents, els dons que el Senyor li ha donat, i tu també ho vius així, amb apassionament, amb generositat, amb ganes de servir al Senyor. Feliços els qui creuran sense haver vist, els qui donaran tot sense haver-ho vist clar, els qui confiaran sense que tinguin moltíssims elements, uns quants, però no tots. És l'Esperit Sant el qui et anirà conduint, el qui et anirà fent créixer. No hi és Tomàs, aquest Tomàs que a vegades s'ha pogut vilipendiar, com dir, home, que estrany que és, no? Tots creuen i ell no. Però Tomàs ens ajuda a nosaltres, els cristians d'avui, els cristians contemporanis de Tomàs, en el dubte. Perquè també avui, com sempre, en el cor de l'home i la dona hi ha la pregunta, hi ha el desig de trobar raons, hi ha la necessitat d'aclarir el misteri, per més que el misteri sempre serà més gran que el que nosaltres puguem pensar d'ell. Un sant del qual celebrarem la festa aquesta setmana entrant, Sant Anselm de Canterbury, famós en la història mística i també en la història de la filosofia, ell dirà: Déu és allò més gran que el qual res no pot ser pensat, i existeix, perquè el pensem existint, i aquest pensament és més gran que el que no existís. I d'aquí en treu un argument, no és aquest el moment, però sí d'un Déu sempre més gran,
Un gran professor meu, de molts de nosaltres, el doctor Rovira Velloso, em feia unes lliçons magnífiques. Deus semper maior. Déu sempre més enllà, sempre més gran del que haurem arribat. Això és el que va haver d'entendre també Sant Tomàs. Que ni que toqués, tampoc els dubtes se li acabarien, ni que el veiés. Hi ha Jesús amb un punt d'humor en una paràbola del ric Capuló, ja li deia aquell, fes que vingui algú que vingui a dir els meus germans i llavors sí que canviaran, milloraran. I Jesús fa que en la paràbola es digui ni que un ressuscités d'entre els morts i els anés a trobar, tampoc no el creurien. Si un s'instal·la en el dubte, en la negació, en el tancament, no creurà. Per això, avui el camí és la confiança. Déu t'ha tingut misericòrdia, perquè Déu és misericordiós. I a tots ens la té i ens l'ha tinguda. La fe és precisament acollir la misericòrdia de Déu, obrir-li el cor amb confiança i deixar-lo fer. Encomana al Senyor els teus camins, diu el salmista. Confia en ell, deixa'l fer. Aquest és avui el que jo et recomano, com li diríem a Tomàs també, si poguéssim. Ell, de tota manera, des del dubte primer, va passar per gràcia de Déu a la fe més gran, més explícita, sobre Jesús. Senyor meu i Déu meu. És la síntesi que molts, des de petits, hem après a dir-li a Jesucrist fet Eucaristia. Senyor meu i Déu meu. I és el que hem d'anar dient al llarg de la vida, en totes les circumstàncies que ens puguem trobar. Sobretot moments de creu, de dificultat, moments en què no entenguem. Hi ha tantes coses que a vegades no entenem. De la vida, de la nostra pròpia vida, de la família, dels qui ens estimen o que diuen que ens estimen, de la mateixa comunitat cristiana, de l'Església, de la seva manera de fer les coses, que no entenem, que no acabem de captar amb totes les seves raons. Senyor meu i Déu meu. Són les paraules de la fe, de la confiança, però també de l'obediència i del jo sóc aquí, Senyor, fes de mi el que tu vulguis, fes de mi un instrument teu. Facis el que em facis, sempre t'estaré agraït. Amb aquestes semblants paraules parla el sant rector d'Ars en la seva ofrena a l'amor de Déu. Mentre m'estimis, el que vulguis. Així parlen els sants. Això ha de ser també el teu llenguatge, benvolguda Josefina. No siguis incrèdula, sigues creient. Aquestes paraules del Senyor que t'ajudin també a tu. Vivien units, hem escoltat a la primera lectura dels Fets dels Apòstols, que ens parla d'aquella primera comunitat una mica idealitzada. Si es mirés al microscopi, si baixàvem els detalls, era una comunitat on costaven. La primera comunitat no l'hem d'idealitzar, l'hem de veure que és, per la gràcia de Déu, el poble sant, que assistia en ensenyament dels apòstols, que ho posen tot en comú, que es reuneixen per partir el pa i per la pregària, que tenien en comú tots els béns i que el poble els apreciava, però que també hi posaven els seus límits, les seves dificultats. I a la segona lectura de Sant Pere, ell t'ha donat aquest gran camí per viure. Ens fa néixer de nou.
Aprendre cada dia a renéixer el Senyor. Aprendre cada dia en la pregària a néixer de nou. Del que avui tu reps, rebràs la litúrgia de les hores. Perquè siguis una persona que prega, que és orant en l'Església, sempre amb les mans alçades a Déu, com els orants, així estan reproduïts a les catacombes de Roma, de Priscila, per exemple, i així hem de pregar, sempre amb les mans alçades, perquè el poble de Déu fensi, com en els temps de Moisès, perquè en les batalles el poble sant vagi endavant i el poble sant d'Urgell et necessita. Tu avui t'hi vincules d'una manera molt gran per aquesta consagració que el bisbe d'Urgell rep. Jo i els meus successors necessitarem braços, cors, mans, peus, ulls, oïdes que vulguin arribar amb misericòrdia a tothom, especialment els més pobres, els més vulnerables, els que més ens necessiten. Sigues tu així, perquè d'aquesta manera serà veritat aquesta consagració que tu ara, d'aquí a poc, llegiràs solemnament, després d'invocar a tots els sants i les santes de Déu. Rebeu, Pare, el vot de castedat perfecta i de seguir Crist, que ara amb l'ajuda del Senyor professo en presència del poble sant, per intercessió de Maria. Per què? I diràs, perquè meditant la paraula estigui tota orientada cap a l'adoració i fidel al meu baptisme romangui fidel fins a la fi en la virginitat. Aquest és el camí. Això prometràs de forma molt solemne per no tirar-ho ja mai enrere avui aquí davant de l'altar i sobre aquest altar escriuràs, després signaràs aquest vot que avui fas i el deixaràs aquí. Aquest altar que és el centre d'aquesta catedral. A ell venerem i ell és el lloc sant des del qual el fill s'entrega al Pare per l'Esperit Sant i tot el poble s'hi uneix. Tens uns límits, tens pecats, tu saps molt bé. Ja ets una mica madura com per saber-ho. Hi ha gent que fa aquests passos als 18 anys, als 20. Moltes monges i monjos ho han fet en èpoques molt juvenívoles. Teresina de l'Infant Jesús, estem celebrant els 150 anys del seu naixement, ho va fer superjoveníssima. Als 24 es va morir i ho havia fet tot ja. Però en aquella joventut hi havia una vida entregada que no és diferent de la teva. A tota edat hem de donar-li la vida al Senyor. Tu ara et coneixes amb els teus límits, però també coneixes potser encara millor tot el que la gràcia de Déu ha fet en tu. Des de Sant Guim de Freixenet, que has anat creixent a prop de la família, de la parròquia, després vicissituds que tu molt bé saps, el seminari del poble de Déu, que també et va ajudar molt a créixer, l'església diocesana d'Urgell, on hi has treballat molt, per més que també has estat a d'altres esglésies i a les missions, però avui t'arreles aquí, t'arreles. En aquest petit grup de les Verges Consagrades, ara ja va obrir camí la Cristina, la valenta Cristina, i ara heu anat venint unes quantes més. Sigueu un equip de gent bona, entregada, realment servicial, que no va a la seva, sinó que va amb el poble a qui acompanya i dins del qual es deixa acompanyar. Tot fer-ho, m'ho deies tu, per ell, amb ell i en ell. Aquestes paraules amb què culmina la pregària eucarística que el sacerdot proclama, in persona Christi, diem,
en la persona de Jesucrist i que li ofereix el Pare, tot aixecant les ofrenes santes del cos i la sang de Crist, que siguin també el teu cant, la teva divisa, d'alguna manera, allò que tu vols viure en endavant. Per ell, el teu espòs, amb ell, el teu tot, en ell, el teu amor. L'Església s'alegra. Avui acull pel bisbe aquest teu compromís. El ratifica, el beneeix i t'envia perquè fructifiqui enmig del poble sant. N'hi ha, deia Jesús, que renuncien a casar-se per causa del regne del cel. I afegia, qui ho pugui entendre, que ho entengui. Avui tu li dius al Senyor, ho he entès, jo renuncio pel regne del cel. Per ocupar-te de les coses del Senyor i mirar de complaure'l en tot. Així ho explicarà també a la primera Corintis, Sant Pau. Que aquest sigui el teu estil. Avui la comunitat cristiana s'alegra molt perquè té una servidora més. No una solterona més, no. Una verge consagrada és una servidora més. No replegada sobre ella, no pot ser de cap manera, sinó un signe lluminós, d'aquí la làmpara que ja has posat damunt l'altar, una llàntia, la teva llàntia, aquella que la paràbola de Jesús deia que les verges han de tenir sempre amb oli per si de cas poder-lo repostar, doncs que aquest sigui el teu estil i que la teva llum brilli enmig de la comunitat per la humilitat, pel servei, per la bondat. Que així sigui.